cascos. Llibres, bon temps i molta gent. Terrassa ha celebrat aquest diumenge la Diada de Sant Jordi amb sol i moltes ganes de regalar roses i llibres als éssers estimats. A tot Catalunya, Nosaltres dos, de Xavier Bosch, ha estat el llibre més venut, seguit de Rosa de cendra, de Pilar Rahola. En castellà, el més sol·licitat ha estat Pàtria, de Fernando Aramburu. Canal Terrassa i la Ràdio Municipal han seguit des del Raval de Montserrat la jornada amb un programa especial ple d'entrevistes i connexions. Hola, què tal? Molt bona tarda. De seguida veurem com s'ha desenvolupat aquesta Diada de Sant Jordi, una diada marcada per la notícia que ens va arribar dissabte de la mort de Carles Fainé, més conegut com a Negre, sociòleg i membre històric dels Minyons de Terrassa des dels inicis de la colla. Fainé, de 52 anys, havia estat cessat la setmana passada de les seves funcions d'assessor a la Diputació de Barcelona per Esquerra Republicana per unes presumptes amenaces a Juan Arza, de Societat Civil Catalana. La cerimònia de comiat està prevista per demà dimarts a la tarda al cementiri municipal. I en esports veurem com el Terrassa Futbol Club ja ocupa llocs de play-off d'ascens després de derrotar el Vilassar de Mar per 2-0. En les properes tres jornades, els agarens hauran de defensar aquesta quarta posició. Diumenge tocarà visitar el Figueres sense David López ni Joel Canyaveres, sancionats per acumulació de targetes. I coincidint amb el cap de setmana de Sant Jordi, Terrassa també s'ha omplert de música i titelles amb la tercera edició del Festival Didó. El certamen, organitzat pels Amics de la Música de Terrassa i el SEM, en col·laboració amb l'Ajuntament de Terrassa, ha tornat a sorprendre el públic amb una gran varietat de gèneres dins del món titellaire i dels objectes teatrals. Hi han actuat 12 companyies. Sant Jordi assolellat i amb molt d'ambient pels carrers de Terrassa. La ciutat ha viscut una diada fantàstica amb les tradicionals parades de llibres i roses. És habitual destacar els llibres més venuts cada 23 d'abril. Aquest any els de Xavier Bosch, Pilar Rahola, Jordi Basté i Carles Capdevila han estat els més sol·licitats. Tot i que les vendes per Sant Jordi només suposen un 8% del volum total que es fa al llarg de l'any. Terrassa ha celebrat aquest diumenge una Diada de Sant Jordi esplèndida. El sol ha lluït des de primera hora del matí i la gent ha omplert de gom a gom els carrers a la recerca de roses i llibres. Rosa i libro. Sí. Jo a ella i ella a mi. Ja hem fet la feina, ja hem fet la feina. Hem comprat la rosa, hem comprat els llibres pels nens i la veritat és que disfrutant perquè el dia acompanya, fa un sol espectacular. Ara anem pel tema. Els llibres jo ja els he comprat, ara anem de cara a les roses, que espero que siguin esplèndides. Som per les tres de casa, la meva dona i les dues més filles, per la meva filla, que avui fa els anys, i per la meva sogra. I knew that the guy buys the book and the girl buys the rose, and that's it. Yeah, I like it, it's nice. A lot of people. Els meus pares sí que han fet fidels, l'home, la rosa, la dona, el llibre, però com que jo em dic Georgina i és el meu sant, també m'ha tocat un llibre. Com cada any, Sant Jordi és el dia per excel·lència pel sector llibreter. La plaça Vella, el carrer Unió i molts carrers del centre han estat plens de parades de roses i llibres. Aquest any, la prèvia de dissabte ha portat un augment de vendes significatiu. Estem contents perquè està venint molta gent, perquè bueno, es nota que fa bon temps, que la gent tenia ganes d'un Sant Jordi sense pluja. Doncs s'ha anat molt bé, els companys que porten més anys han dit que de tot, 10 anys, dels dies més forts, s'ha notat bastant que sigui diumenge i molt bé, molt content. Bueno, però s'ha sigut una bogeria des que hem començat a 3:15. No sabíem molt bé com funcionaria, perquè aquest Sant Jordi de dos dies és una cosa estranya, no sabíem com funcionaria, però la veritat que molt bé, la gent ha sortit al carrer avui diumenge, ha fet un dia molt bo. Els de Canal Terrassa vam seguir la diada des del Raval de Montserrat amb un programa especial amb convidats, entrevistes i connexions en directe.
feia anys que no teníem un Sant Jordi en diumenge i també que el dissabte no hi havia una prèvia. Avui ha estat un dia molt assolellat, ha fet fins i tot calor i ara, quan encara és mitja tarda, el centre continua ben ple de gent. Fins i tot ja tenim Cultura Popular omplint la plaça Vella de Terrassa. Sense ser el rànquing oficial, alguns dels llibres més venuts van ser aquests. El que s'ha venut moltíssim ha sigut Pàtria. Pàtria ha sigut molt bo. El més fort és el Basté. El Jordi Basté, que ja s'esperava. El Cavaller Floyd s'ha demanat bastant. El Jaume Cabré, que aquí, evidentment, és molt important. Així política, Gran Teranyina. Un del Carles Capdevila s'ha esgotat de seguida. La gent el buscava per tot arreu. A més, tothom preguntant on és el Carles Capdevila. Títols molt comercials, com l'Espinosa. La Rahola també ha sortit molt. D'infantil, que ha estat a la part d'infantil de Sinúcia, o que més s'ha venut ha sigut Els fantasmes no trucant a la porta. Entre roses de paper o roses de veritat, el cas és que Sant Jordi ha tornat a ser un dels dies més especials. I hores abans de la diada de Sant Jordi, els Minyons van comunicar la mort de Carles Fainé, més conegut com a Negre. Membre històric dels Malves, excap de colla i molt vinculat a Esquerra Republicana, Fainé havia estat cessat del seu càrrec a la Diputació la setmana passada. La cerimònia de comiat es farà demà a la tarda. Ha mort Carles Fainé Alonso, més conegut com a Negre, membre històric dels Minyons de Terrassa des dels inicis de la colla, sociòleg i estretament vinculat a Esquerra Republicana de Catalunya. La colla Malva va emetre un comunicat la tarda de dissabte donant a conèixer la mala notícia. Fainé, de 52 anys, havia estat cap de colla i president de Minyons en diverses etapes de la formació castellera. Fainé va ser cessat la setmana passada de les seves funcions d'assessor a la Diputació de Barcelona per Esquerra per unes presumptes amenaces a Juan Arza, de Societat Civil Catalana, i era un dels puntals de la secció local d'Esquerra de Terrassa. El grup municipal de la formació política en destaca en un altre comunicat de condol la capacitat de treball i visió de possibilitats en la recuperació de tradicions populars al nostre país i que va ajudar a portar la seva estimada colla Minyons a ser un dels referents del món casteller. Entre els anys 2007 i 2011, Fainé va ser coordinador de l'àrea d'acció social a l'Ajuntament de Terrassa, desenvolupant el Pla Local d'Inclusió Social, entre altres projectes. També va ser cap del Servei d'Empreses i Promoció Econòmica a l'Ajuntament de Santa Perpètua de la Mogoda del 2011 al 2016 i fins fa poc assessor tècnic a la Diputació. Diverses formacions i personalitats del món de la política i els castells han mostrat el seu condol a les xarxes socials. La cerimònia de comiat està prevista per aquest dimarts a les 3 de la tarda al cementiri municipal. La mort de Carles Fainé ha tenyit de dol la tradicional actuació castellera de Sant Jordi. Ahir, diumenge a la tarda, Minyons i castellers van actuar a la plaça Vella fent un darrer homenatge a Fainé. Els Malves han completat el 3 de 8, el 2 de 8 amb folre i el 4 de 8, a més del Pilar de 6, en una diada força trista per a la colla egarenca. Diada de Sant Jordi de dol a Terrassa. Després que dissabte se sabés la mort de Carles Fainé, Minyons i castellers de Terrassa s'han unit a la plaça Vella per fer-li un homenatge a una de les passions de Fainé, com eren els castells. Ha estat aquest diumenge a la tarda, amb el centre de la ciutat encara ple de gent que sortia als carrers per aprofitar les últimes hores de Sant Jordi. El Carles ha estat, per Minyons, ha estat la peça fonamental perquè Minyons sigui així. És la persona que ha estat més anys president, més anys cap de colla. És dels fundadors de la colla o dels que va començar la colla. Per nosaltres és una pèrdua inqualificable. I si Minyons són com són, molt en part és pel Carles. Carles Fainé era membre de la colla des dels seus inicis. Va ser-ne el cap de colla durant 9 temporades, algunes als anys 80, també en els anys 90, i les dues últimes el 2005 i el 2006. També va ocupar el càrrec de president dels Minyons les temporades 96, 97 i 98. També agrair als castells de Terrassa el seu pilar de dol al costat nostre. Això dona la idea de que el món casteller està unit. Hem rebut tot el món casteller està al costat nostre, però s'han posat a la nostra disposició pel que sigui, això és coordinadora, i això doncs, també és molt d'agrair. Les gralles de Minyons i castellers han sonat aquest cop en homenatge a Carles Fainé. Doncs tots aquells i aquelles que heu participat, aneu venint. L'asseguradora Mutua Terrassa ha celebrat aquest diumenge la diada de Sant Jordi amb un taller de manualitats per a infants. Els assistents han après a fer roses de paper
També s'han regalat exemplars del llibre infantil de Mútua Terrassa. A les 7 de la tarda s'ha fet el sorteig d'un cap de setmana a PortAventura. Eva Pujol ha estat la guanyadora d'aquest sorteig, que s'ha retransmès en directe per Canal Terrassa i la Ràdio Municipal de Terrassa. Has participat, tu? Com et toqui a tu? Ha dit que no, dels nervis. Està rient dels nervis, també. Gràcies, Paula. Atenció, es diu Eva José. La tenim per aquí? La tenim... La Biblioteca del Districte 4 celebra aquesta setmana el seu 10è aniversari. Una festa popular a la plaça de l'Assemblea de Catalunya ha donat el tret de sortida als actes de celebració. Durant tot el matí s'han fet activitats com ara una cercavila i una batucada a càrrec de Som Maurina o també una xocolatada. El Club de Gent Gran de la Maurina ha fet una exhibició de sardanes, balls en línia i sevillanes. També hi ha hagut actuacions de teatre i circ de la mà de la Companyia 8 i Tub d'Assaig 770. Els actes per celebrar aquests 10 anys de vida continuaran fins dissabte. Aquest dilluns a la tarda els més petits podran gaudir de l'espectacle per a nadons Aigua va, aigua ve. Dimarts es farà una conferència sobre Carmen, de Bizet. Dimecres 26 es presentarà el llibre Tintinaires de Catalunya, amb una taula rodona posterior. I divendres a la tarda, una festa jove tancarà la celebració d'aquest 10è aniversari de la BD4. Comencem els esports amb el Terrassa Futbol Club, que després de derrotar el Vilassar de Mar per 2-0 ja ocupa llocs de play-off d'ascens. En les properes 3 jornades, els agarencs hauran de defensar aquesta posició. Diumenge tocarà visitar el Figueres, però sense David López ni Canyavares, sancionats per acumulació de targetes. El Terrassa Futbol Club ja està en llocs de play-off d'ascens. La victòria d'aquest diumenge, la cinquena consecutiva, per 2-0 contra el Vilassar de Mar, combinada amb l'empat del Sant Andreu davant l'Europa, ha permès assaltar a la quarta posició. Abans del partit, homenatge a Minyons de Terrassa i minut de silenci per la mort de Carles Fainé, expresident i excap de colla dels Malva. Tot i una primera gran ocasió de Joan Grassa als 5 minuts, els d'Agustín Vaques han sortit molt precipitats a la primera meitat, coneixedors de l'empat al Narcís Sala el dia abans. No han sabut desenvolupar el seu joc habitual ni tampoc materialitzar les jugades a pilota aturada, tal com havia passat la jornada anterior. Amb 0-0 s'ha arribat al descans. El segon temps no ha pogut començar millor per al Terrassa, que als 4 minuts ha vist com Omar feia un clar penal a Belillas. Grassa ha fet l'1-0. En els minuts posteriors, els agarencs han pogut sentenciar, però han estat desafortunats de cara a porteria. A més, Joel Canyaveras s'ha hagut de retirar lesionat. Tot i aquest hàndicap, el gol de la tranquil·litat ha arribat en el minut 83. Raillo, que havia substituït Grassa, ha fet el segon en una acció de Murri. Nos ponemos en esa posición que llevamos persiguiendo toda la temporada, pero el mensaje ya no de hoy, sino de estas últimas 4 o 5 semanas, es que la euforia que entendemos que pueda haber fuera del vestuario, en el vestuario se tiene que convertir en confianza, sobre todo en confianza, en seguir haciendo las cosas como las estamos haciendo, en intentar mejorar día a día y bueno, y seguro que eso al final te puede llevar al premio que estamos buscando. La idea es intentar aguantarlo estas 3 semanas y poder disfrutar del primer objetivo que se había marcado el club. En les properes 3 jornades el Terrassa haurà de defensar aquesta quarta posició. Fins i tot pot treure-li la tercera al Vilafranca, a només 2 punts, després de la derrota dels vilafranquins a Castelldefels. Diumenge toca visitar el Figueres, sense David López ni Joel Canyaveras, sancionats per acumulació de targetes. I en hoquei herba van viure 2 derbis, però amb finals ben diferents. L'Atlètic va derrotar el Club Deportiu Terrassa per 4-2 i encara aspira al tercer lloc, que ocupa ara el Club de Campo. El Club Egara, per la seva banda, ha guanyat 1-2 al Complutense i s'assegura el segon lloc de la classificació. En categoria femenina, derbi també al Pla del Bonaire entre Egara i Club Deportiu Terrassa amb empat a 1. Les noies de l'Atlètic, en canvi, van perdre i es compliquen la permanència. El derbi entre l'Atlètic i el Club Deportiu Terrassa ha estat el partit més destacat de la penúltima jornada a la divisió d'honor masculina. Els de Can Sales s'han imposat per 4-2 i encara aspiren al tercer lloc, que ocupa el Club de Campo,
amb els mateixos 33 punts que els agarencs. Els de Dani Martín s'han avançat als dos minuts, quan Albert Beltrán ha superat el porter visitant d'un forxut. El gol ha despertat un Terrassa que, tot i tenir la permanència assegurada, ha buscat el triomf. Pep Rimbau, en una gran acció col·lectiva, ha empatat, però Joan Tarrés ha fet el 2-1 abans del descans. A la represa, Santi Ibáñez ha col·locat el 3-1, però Rimbau donaria emoció amb el segon gol del conjunt de les Pedritxes. Pol Parrilla, a 3 minuts per al final, ha fet el 4-2. El Club Egara, per la seva banda, ha guanyat 1-2 al Complutense i s'assegura el segon lloc de la classificació. En categoria femenina, derbi també al Pla de Bonaire entre Egara i Club Deportiu Terrassa, amb repartiment de punts després de l'1-1 final. Ana Fitó, a la sortida d'un córner, ha neutralitzat el gol de les visitants, obra de Marta Folk. El Club Deportiu Terrassa, a qui l'han anul·lat un gol en l'últim quart, ha tingut més opcions d'emportar-se la victòria. Almenys des d'aquí la banda era golaç, és una llàstima. Els àrbitres demanen que no parlem d'ells i que els ajudem amb tot. Nosaltres des d'aquí intentem pues, no dir res i anar a favor d'ells, però clar, quan arribes aquí i et trobes àrbitres que potser per nivell de divisió d'honor pues, no sé si estan encara preparats, hòstia, et sap greu. El Terrassa ha empezado a jugar bastante bien los primeros dos cuartos, nosotros hemos empezado con una marcha muy baja y lo hablamos en la media parte, creo que lo supimos subir en los últimos dos cuartos y he pedido a las chicas que a partir de ahora queremos ver un Legarra que juegue un partido completo como hemos visto en los últimos cuartos. Legarra defensarà la quarta posició en la darrera jornada quan visiti el Complutense. El Club Deportiu Terrassa, setè, encara pot aspirar a treure-li el sisè lloc al Polo. Qui s'ha complicat la permanència és l'Atlètic, que ha perdut 2-0 a Sant Sebastià i ha vist com el Pozuelo s'imposava per 1-2 al Jolaseta. Les d'Andreu Enric ocupen de nou l'últim lloc, que condueix al descens directe. Evitar-ho passa per guanyar o empatar diumenge a Can Sales davant el Jolaseta i evitar que les madrilenyes no puntuïn amb el júnior. Parlem ara de waterpolo masculí. El natació s'enfrontarà al Sant Andreu en la primera eliminatòria del play-off després de quedar tercer a la classificació. Els de Dida Covacho ho han aconseguit gràcies a la victòria contra el Rubí. Els quarts de final començaran dimarts que ve a l'àrea olímpica. El Club Natació Terrassa acaba tercer a la lliga regular de la divisió d'honor masculina de waterpolo i s'enfrontarà al Club Natació Sant Andreu en la primera eliminatòria del play-off. El conjunt de Didac Covacho va certificar aquest tercer lloc amb un magnífic partit contra el Club Natació Rubí, guanyant-lo per 5-12. Tot i jugar de visitant, el partit es va disputar a l'àrea olímpica de Terrassa. El Club Natació Terrassa va dominar en tot moment el derbi vallesà, però no el va poder sentenciar fins a la segona meitat. Els dos primers períodes els va guanyar per la mínima, 1-2 i 2-3, gràcies a l'encert en atac de Ricard Alarcón, Jordi Pérez, Álvaro Granados i Agustí Pericas. A la represa, la natació va sentenciar amb un parcial de 0-3, un cop que noquejava el Rubí i el deixava sense opcions de reaccionar en l'últim quart, que també va ser per als visitants, 2-4. Érem conscients que érem nosaltres, només érem nosaltres, depenia de nosaltres, no havíem d'estar pendents del que feia el Mataró i jo crec que nosaltres hem fet el partit seriós que tocava. No? Érem conscients que ens costaria, que no seria un partit fàcil, perquè el Rubí no baixaria els braços. Ell sabia que era un tot o res i ell ho ha intentat, però nosaltres jo crec que hem estat molt ordenats en defensa i després, a poc a poc, en atac, doncs hem anat amb la nostra sortida del contraatac, que crec que a poc hem anat trencant el partit. El Natació Terrassa, que té el factor piscina a favor, disputarà el primer partit de quarts de final el dimarts 2 de maig a 8:45 del vespre. Passarà el millor de 3 partits. El Rubí, per la seva banda, baixa de categoria en acabar últim de la lliga regular. I en categoria femenina, les noies de Xavi Pérez han estat a punt de classificar-se per primer cop a la seva història per als play-off pel títol. Tot i guanyar el Mediterrani per 5-1, les agarenques han quedat en cinquena posició, un lloc que ja satisfà al seu entrenador. Al Club Natació Terrassa li ha anat del canto d'un duro classificar-se per primera vegada a la seva història per als play-off pel títol, o el que és el mateix, li ha anat d'un gol. Per cada quart necessitava guanyar per més de 3 gols el Club Esportiu Mediterrani. Ho va fer 14-8. I d'altra banda, el Madrid Moscardó no podia guanyar la piscina del Rubí. Aquesta segona premissa, però, se'n van en orris gràcies a una remuntada agònica de les madrilenyes als últims instants de partit, emportant-se els 3 punts en un ajustat 9-10. A la piscina de l'àrea olímpica, el Natació va fer el que havia de fer, guanyar amb solvència en un dels millors partits de la temporada de l'equip de Xavi Pérez, que ha acabat pletòric de forma.
Les agarenques van tenir un inici fulgurant i el primer quart ja guanyaven 4-1. Anna Roldán, que va acabar amb 4 gols, i Noelia Mora amb 5, comandaven les operacions en atac. El Mediterrani va reaccionar al segon quart i no va deixar que l'avantatge s'ampliés. A la represa, el Natació rematava la feina amb un nou festival golejador, 5-1. Xavi Pérez, tot i no aconseguir la quarta plaça, estava molt satisfet. És el primer cop que el Club Natació Terrassa es classifica 5è a la divisió d'honor femenina. Estic molt content amb la temporada que hem fet, sobretot amb aquest últim partit. Crec que hem acabat fent el millor partit de la temporada. Hem estat a un nivell altíssim, una concentració molt alta i a més hem tingut una afició brutal que ens ha estat donant suport tota l'estona i és d'agrair. Hem de seguir treballant, ara no, o sigui, deixem aquesta temporada i hem de ja agafar aire, descansar, preparar el juvenil, que és el que tenim més a prop, i seguir creixent per seguir millorant l'any que ve a buscar millorar aquesta cinquena posició, cinquena, per primera vegada. El Mataró, el Sant Andreu i el Madrid Moscardó són els tres equips que intentaran fer-li pessigolles al Club Natació Sabadell en el play-off pel títol. A més de llibres i roses, aquest cap de setmana a Terrassa també s'ha omplert de música i titelles. La tercera edició del Festival Didó, organitzat pels Amics de la Música de Terrassa i el SEM, ha ofert espectacles, tallers i espais de joc a diversos indrets del centre de la ciutat. L'epicentre principal, però, ha estat al Vapor Gran. Tàndem entre música i l'art visual i escènic dels titelles. El Festival Didó ha arribat aquest cap de setmana a Terrassa per apropar un públic familiar al teatre representat per titelles, també anomenats objectes teatrals. L'organitzen els Amics de Música de Terrassa i el SEM, en col·laboració amb l'Ajuntament, i en destaquen el factor sorpresa dels espectacles per la gran varietat de gèneres dins del món titellaire. Hi ha tanta tipologia de titelles, titelles de taula, titelles de fil, titelles de guant, titella tradicional català com el que tindrem també demà al matí amb la companyia Guinyol Didó. L'objectiu, doncs, és això, és a explotar al màxim tot el món titella per donar-lo a conèixer de la mà de la música en viu. El Teatre Principal i el carrer Fontvella han acollit alguns espectacles. El Vapor Gran, però, ha estat l'espai principal escollit per desplegar activitats, muntatges teatrals i espais de joc. Tercer Festival Didó, que aquest cop arriba amb 12 companyies catalanes, 4 de terrassenques i tot un espai dedicat als nens i nenes, ple de joguines i de titelles, que són les veritables protagonistes d'aquest festival. Estic sentint el conte que m'està explicant la Sofia. Doncs pues molt bé, és la primera vegada que el veig i la veritat que molt bé. El llop i els tres porquets. De que un llop arriba a les cases dels tres porquets. És com una titella gran que si aixeques una corda doncs es mou una cama, un braç. El que més m'ha agradat ha sigut això. El festival pren el nom de Didó, terrassenc nascut l'any 1880, que va esdevenir un dels titellaires més populars del segon terç del segle XX. És un terrassenc que va ser la primera meitat del segle passat, el segle XX, que va fer escola fins i tot, va viatjar a París, Londres, es va ser conegut per tot arreu, per tota Europa, i pensem que s'hauria de donar reconeixement i hem de partir d'aquests terrassencs il·lustres poc coneguts i fem una mica de memòria històrica cultural que encara falta recuperar molts grans personatges, no? Precisament amb aquesta voluntat de reconèixer els terrassencs i terrassenques que han donat valor a la cultura al llarg dels anys, el festival premiarà cada any a una personalitat en concret. El primer ha estat el titellaire i home de teatre César Serrat. I a Sant Cugat del Vallès s'ha presentat el tercer premi Ramon Barnils de Periodisme d'Investigació, que aquest any incorpora una categoria per a treballs d'àmbit local. Durant l'acte també s'ha presentat el llibre de la investigació del periòdico sobre els presumptes casos d'abusos sexuals a escoles religioses dels Maristes, treball que va guanyar l'anterior edició. El tercer premi Ramon Barnils de Periodisme d'Investigació incorporarà una categoria per a treballs d'àmbit local. El guardó recuperat pel grup Barnils fa 2 anys s'ha presentat aquest divendres al Museu del Monestir i ha refermat el compromís de reconèixer el periodisme d'investigació. Posar a competir el periodisme local amb l'impacte que a vegades doncs, tenen grans històries en mitjans de comunicació a nivell nacional doncs, és difícil i que està justificat doncs, que creem aquesta categoria per dir aquest reconeixement al periodisme que es fa als mitjans de comunicació locals.
Aprofitant la presentació, l'Ajuntament i el grup Barnils, del qual forma part Cugat.cat, han renovat el conveni de col·laboració amb el qual el consistori destina bianualment 2.000 euros a patrocinar el premi. Encoratgem aquest periodisme valent i aquest periodisme que posa els punts sobre les is, no com a periodisme simplement acusatori, sinó un periodisme que posi de relleu les dificultats que tenim en el món actual. La trobada també ha servit per presentar el llibre de la investigació del periòdico sobre els presumptes casos d'abusos sexuals a diferents escoles religioses dels Maristes, treball guanyador de l'edició passada. Continuem a Sant Cugat. A motiu de la Diada de Sant Jordi, el Teatre Auditori ha acollit el tradicional concert de l'Orquestra Simfònica de Sant Cugat. Aquest any el repertori ha barrejat compositors catalans del segle XX amb algunes peces menys conegudes. L'Orquestra Simfònica de Sant Cugat ha ofert aquest dissabte el tradicional concert de Sant Jordi al Teatre Auditori amb un repertori que ha barrejat compositors catalans del segle XX i algunes peces poc conegudes, en paraules del director Josep Ferrer, de compositors internacionals. La formació santcugatenca també ha estrenat Fantasia Popular del pianista i compositor Marc Migó conjuntament amb el Cor Infantil Sant Cugat. El públic ha respost a una de les cites habituals a l'equipament municipal i ha deixat només una dotzena de seients lliures per escoltar l'orquestra que ha arrencat amb Les Hèbrides, de Mendelssohn. L'han seguit peces de compositors catalans internacionals com Manel Oltra i Camil Saint-Saëns. Jo crec que el concert aquest d'avui és un concert per sibarites, una mica de la música. No és el típic concert comercial de coses que es coneixen, és un concert per a descobrir músiques molt interessants. Llavors ja et dic això per sibarites, en el sentit que són peces curtes, peces molt boniques, que nosaltres trobem que són una delícia i que són una joia. No tenen el nom que tenen algunes obres, però són de qualitat, ja possiblement siguin molt millors. El concert de Sant Jordi d'enguany ha tingut la col·laboració de la mezzosoprano Marta Valero. Ens acomiadem amb dues de les millors ballarines del moment. Les vam poder veure dissabte a Terrassa, al Centre Cultural, presentant Des Edemon. Són Blanca Lee i Maria Alexandrova, que s'uneixen en aquesta peça per expressar el poder universal creatiu femení, inspirat per les mitologies clàssiques o primitives. Per a Blanca Lee, coreògrafa andalusa inclassificable, i Maria Alexandrova, ballarina estrella del ballet de Bolshoi, es tracta d'una oportunitat per explorar juntes les seves personalitats. Malgrat els seus recorreguts diferents, es troben aquí com dues bessones, tant en l'harmonia com en la violència. La trobada de dues estrelles de la dansa en aquesta creació, on es transformen en diableses o en divinitats benevolents per canviar el destí dels humans. Aquesta creació de Lee al Teatre dels Camps Elisis es va estrenar a París el 22 de desembre del 2015 i és la primera vegada que Alexandrova participa en una creació francesa. El muntatge també s'ha pogut veure al Teatre Auditori de Sant Cugat del Vallès. Marxem, que acabin de passar una feliç tarda. Gràcies per seguir-nos un dia més.